Hola, benvinguts a 4 de 10. Manresa és a punt d'entrar al segle XXI. El periodista manresà Joan Antoni Lozano, tradicionalment lligat a Ràdio Manresa i Canal Taronja, ha estat reconegut per la Fundació del Bàsquet Català amb el premi en la categoria de ràdio dels Premis FBC de Periodisme Esportiu. El jurat li reconeix la difusió que ha fet i l'atenció que ha tingut sempre envers el desenvolupament i els esdeveniments del bàsquet. Lozano va retransmetre durant molt de temps els partits del bàsquet Manresa, narrant esdeveniments històrics com la victòria al campionat de Lliga o els desplaçaments internacionals, que també va fer perseguir equips espanyols en retransmissions per la cadena SER. Instaurats per la Fundació del Bàsquet Català en el seu afany de donar a conèixer i promocionar la seva tasca i objectius, els premis es concedeixen en les categories de premsa escrita, ràdio, televisió i fotoperiodisme. I en anteriors edicions han rebut el guardó altres periodistes manresans, com Xavier Prunés o Ernest Macià. Els guardons es lliuraran possiblement al mes de setembre en una data i lloc encara per concretar.